Els ultimàtums, les amenaces, eh, aquesta política no, de, de o ara o mai, no, tenim pressa, tot això no ha portat bons resultats. No? Més enllà de que sigui legítim, que cadascú defensi el seu programa electoral, la independència, el que vulgui. O sigui, no, jo no qüestiono les finalitats no, del, del senyor Quim Torra i del partit que ell representa. Però la forma de fer política ha de ser creïble hi ha de tenir un, un, una, un plantejament doncs, creïble de resolució per aconseguir aquells objectius. No? I la situació que tenim és molt complicada, és d'excepcionalitat, és de judicialització de la política. Necessitem, efectivament, començar a construir camins de solucions reals i efectives i, pel mig, el que necessitem també és que la Generalitat governi, que hi hagi un govern que faci polítiques públiques que fan massa temps que se'n fan de mínims. No? I aleshores, a mi em decep. El plantejament avui del senyor Torra és una altra vegada més del mateix. I és, jo crec que és massa retòrica, massa èpica, massa relat i necessitem polítiques, polítiques amb majúscules d'habitatge, de seguretat, de sanitat, d'educació, que fan massa temps que, que s'han relegat i que, i que, i, que, ara mateix el país necessita una Generalitat que lideri política. En temes de seguretat, en temes d'habitatge, en temes de menors no acompanyats, en temes de refugi, o sigui, són molts temes, els hospitals, les llistes d'espera, la manca de personal, o sigui, és que són molts temes urgents de serveis públics bàsics de l'estat del benestar que no poden esperar més. I aleshores, insisteixo, sense que ningú renunciï ni als seus principis ni als seus grans objectius, però necessitem un govern que governi. I això és el que no tenim i necessitem urgentment. I aleshores, clar, amb unes eleccions això no es resol. Per tant, jo el que li demano al govern és que assumeixi el seu rol i que lideri polítiques públiques a Catalunya.